Besalú en joc és un joc de taula que ens permetrà conèixer la història i les tradicions i l'escultura i la manera de fer de la gent que ha viscut i que viu a Besalú. Hem mirat de resumir-ho en 4 blocs, que és 4 talonaris de preguntes, resposta, que és història, és fets i gent, és tradicions de la nostra vila i és en quin any, quin any vol dir en quin any es van passar les coses. Besalú en joc és un joc de taula que, a part de poder comprar online, que podràs comprar-lo des de la plana web www.besaluenjoc.com o des del mail besaluenjoc@besalu.cat. també el podràs comprar al preu de 38 euros a la botiga de la plaça de l'Ajuntament, a l'Estanc, a Besalú. A Banyoles podràs comprar a la botiga Caladoscopi, a Girona a la botiga del Call Jueu també estarà a la venda, i properament el vendrem a Olot, Figueres, a la Jonquera, Palamós i Platja d'Aro. Desitgem que sigui un joc que us agradi i podeu descobrir una miqueta més a l'entorn i tot aquest patrimoni tan maco que tenim aquí a la nostra vila.